Els experts adverteixen que la submissió sexual química no s'aconsegueix només amb substàncies com la burundanga. Davant un tribunal no és gens fàcil de provar. Una qüestió sobre la qual s'ha parlat en un taller destinat als advocats a Eivissa, en què també s'ha constatat que cada vegada es jutgen més casos d'abusos i agressió sexual. A les Illes Balears només s'ha registrat un cas de burundanga a Mallorca relacionat amb violència de gènere. A Eivissa no hi ha hagut cap cas de submissió sexual química. Los casos que se reportaron por la medicina asistencial como submisión química son casos de chemsex, sexo químico. Han sido personas que voluntariamente ingirieron una determinada sustancia. Perquè hi hagi submissió química, l'agressor ha de donar la substància a la víctima sense que aquesta ho sàpiga. Los delitos contra la integridad sexuales son delitos que exigen denuncia y esto quizá debería de cambiar, ¿no? Porque hay un interés público, un interés general y muchas mujeres no saben, obviamente, si ha habido agresión, sobre todo si ha habido un problema de suministrar algún tipo de sustancia. Els experts volen desmitificar la fama que té la burundanga. Els agressors també poden emprar substàncies legals com els antihistamínics. Son las mismas sustancias que la población general consume, con otras finalidades, generalmente finalidad curativa. Ese tipo de sustancias son teóricamente empleados por los agresores sexuales para conseguir una relajación. Pretendemos desmitificar la burundanga. La burundanga la toma, la burundanga produce unos síntomas. La burundanga en violencia sexual no conocemos ningún caso. Són temes que s'han parlat en un taller organitzat pels advocats. Es verdad que la audiencia cada vez tiene más juicios de abusos o de agresión sexual, pero bueno, fundamentalmente porque los protocolos funcionan, no es porque haya más, sino porque se detectan y se denuncian. Aseguren que cada vegada hi ha més consciència social i menys vergonya a l'hora de denunciar.